Per segon any consecutiu, un dels primers actes de les Festes de la Llum va ser un judici. El Col·legi d'Advocats de Manresa va organitzar dilluns el debat de la ciutat, on alumnes de 15 i 16 anys de tres centres educatius feien els papers de les diferents parts d'un judici que va presentar la cantant sorienca Bet Rodergas. Enguany el debat era sobre els drets dels animals i més concretament els possibles conflictes de convivència que hi pot haver en un veïnatge on hi ha gossos, sobre els espais de la ciutat destinats al lleure per als animals, normativa municipal sobre gossos, entre altres. El resultat del debat haurà de ser una jutgessa qui el decideixi, però pel moment ja es pot anunciar que els alumnes de l'Institut Lacetània, defensant la posició d'un ajuntament, van ser els guanyadors de l'activitat i se'n van endur els 300 euros cap al centre. Els altres dos centres, concretament l'Escola Joviat de Manresa, defensant la posició argumental d'una associació de veïns, i l'Institut Lluís de Peguera, defensant l'argumentació d'una associació animalista, van rebre 150 euros cadascun. El fet és que els alumnes havien de portar proves, testimonis, al·legats i interrogatoris per defensar els seus arguments davant del jurat. I ara haurà de ser la jutgessa degana de Manresa, Sílvia Manyes, qui dictarà sentència en breu. Amb aquest acte que el Col·legi d'Advocats va aportar al programa de les Festes de la Llum, es pretén generar un debat a la ciutat i conscienciar la població que tot conflicte es pot resoldre debatint.